Pròxim element. Si no vas a la sala Atrium, aniràs a l'infern. Dans la rue de Blanc. L'infern són els altres. Exacte, l'envies, molt bé. És que aquesta és la conclusió a la que arriben els personatges de Wicklow a Porta Tancada, un text del filòsof existencialista Jean-Paul Sartre i que serveix al Sala Atrium per celebrar el seu 5è aniversari. Va ser l'obra amb la que van inaugurar aquesta sala, però ara la dirigeix en Jordi Prat i Coll amb els actors Xavier Ripoll, Cati Sey, Mireia Trias i Patricia Mendoza. Una funcionària de correus, una dama casada amb un ancià i un jove periodista es troben al propi infern. Tots han fet alguna cosa malament, però quan és que més tenen la certesa que han fet alguna cosa malament? Quan ho veuen a la mirada de l'altre, quan es reflecteix la maldat a la nineta de qui tens davant. L'obra comença molt pulcra i continguda i va creixent en intensitat per anar encara més a les profunditats de Pere Botero. Jo vaig quedar hipnotitzada amb les interpretacions de la Patricia i la Mireia, i sense desmereixer els altres, que ho fan també superbé, però trobo que aquestes noies són espectaculars i les hauria de conèixer tothom, a elles, a la sala i al director Jordi Prat i Coll, que fa una feina magnífica, així que quedeu-vos amb els noms i seguiu-los allà on vagin, encara que sigui al propi infern. I que no tingueu cap nàusea. Avui s'ha Porta Tancada a la sala Atrium fins al 28 de febrer. Següent.